Ens trobem. És real la cultura preventiva? Apartat 3. Què en sabem? Aquí tenim quines mesures de prevenció i protecció. Cap on anem? No ens sabem protegir? Tenim diferents classes d'equips. Quins principis hi ha d'actuació? Un treball ben fet. Real decrets. De que, per exemple, tenim normativa de senyalització. Recordem, és seguretat complementària. Situacions d'emergència principals causades per foc. Treball amb equip, organització, formació, delegats de prevenció, quines actuacions puc fer. És una feina conjunta. Com puc aplicar les tècniques de primers auxilis? Què he de fer? A nivell personal, a nivell familiar, és sempre en tot moment. Tenim informe, ciutadania, trasllats, posició de seguretat, que és tot això. On m'ho puc formar? Evitar, reduir accidents. L'objectiu, zero accidents en tots els nivells. Moltes gràcies, bona tasca i recordem, la prevenció és la millor solució.